nois i noies de quart de primària. Espero que estigueu molt i molt bé. El repte d'avui consisteix en un objecte que ja hem treballat anteriorment, com era el rotllo de paper de vàter, intentar construir o fer una construcció d'una piràmide. Primer ho intentarem amb les mans i després ho intentarem amb els peus. Espero que ho aconseguiu. Molta sort, que vagi molt bé. Time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do.